A veure, què has dibuixat, Kautar? Un presidente. Vale. I té nom o no, aquesta persona? Sí, se llama Juan. Molt bé. ¿Sí, Juan? Va, explica'ns. I com es diu aquest militar? Pingüino. I és una persona que es dedica a... A la guerra. Va, escoltem, a veure què ens explica. Yo he hecho un arquitecto, se llama Johnny. Y no es un arquitecto. Té nom o no aquesta persona? Sí, se llama Pablo Picasso. Yo he hecho un presidente. A veure? I a què es dedica aquesta persona? A mandar. Vinga, el Lluís ens explica, a veure què ha fet aquest matí. Yo he hecho un político que se llama Pedro Sánchez. Madre mía, todo el río. Vale, i què més? Y un militar, I com es diu aquest militar? Rubén. I què més? Un constructor, Un constructor. sí. I té nom aquesta persona? Alfredo. Bona tarda, jo sóc Mònica Sales, sóc de les Terres de l'Ebre, una mica lluny d'on vosaltres esteu ara a Badalona, i jo sóc diputada del Parlament de Catalunya i sóc la portaveu del grup parlamentari de Junts. I per tant, la meva tasca és la política. Hola, yo soy Mari, soy francesa, así que no hablo muy bien castellano. De una palabra, por favor. Y nada, soy arquitecta, he estudiado algunos años en París y ahora vivo aquí. Trabajo con una empresa de construcción. Good afternoon, everybody. My name is Kandila Naik, and I came from Pakistan from Rights for the Women, the equality of women, to eliminate the discrimination between the women and the men. Us faig una mica la traducció. He vingut del Pakistan fa uns 5 mesos, per això encara no sap parlar català ni castellà, però parla en anglès. Ens dona les gràcies i us dona les gràcies per tenir l'oportunitat de venir aquí. Ella és atleta, sí? Fútbol. Atleta, que va haver de treballar molt perquè en el seu país, a Pakistan, és molt difícil que les noies es puguin dedicar a fer esport. Llavors ella va haver de lluitar molt i ha guanyat medalles d'or. Ha guanyat moltes medalles als campionats de Pakistan. Professionalment, sí, el que fa de l'atletisme és llançament de pes, sí, que és aquella bola, sí, i llançament de disc, que és on competeix professionalment i on ha guanyat les medalles. Però a part d'això també fa judo, taekwondo, que no ha estat fàcil per ella fer esport al Pakistan perquè allà no tenen les mateixes oportunitats que tenen els nois o que tenen els nens per fer esport. I que ens dona moltes gràcies per tenir-la aquí. Llavors, ja lo digo yo, li fem un aplaudiment que a ella no li fa. Tu, Jonathan, què t'esperaves? T'has quedat una mica en xoc, no? Sí, un poco. Nosaltres hem parlat sempre i en tot moment, inclús durant l'activitat, no hem dit dibuixeu un noi o una noia militar. Hem dit dibuixeu persones que es dediquen a això. Què significa ser portaveu? Mira, us ho posaré fàcil perquè ho entengueu. Vosaltres teniu delegat de classe? Sí. Molt bé. És un delegado. I és un responsable, no?, de tot un grup gran. Ser portaveu al Parlament vol dir que de tots els companys que són del teu equip, tu ets la seva veu, ets com la delegada, diguem-ne. No sé si heu vist mai al Parlament alguna imatge que de cop alguns diputats aixequem el braç mentre estem allí tots asseguts. Quan passa això,
Jo, que sóc la portaveu del meu grup, que som 32 persones, aixeco un dit i el giro així si hem de votar que sí, aixeco 2 dits i els giro així si hem de votar que no, i n'aixeco 3 i els giro així si hem de votar abstenció. ¿Has hecho alguna vez alguna casa o algo? Bueno, casa, yo he hecho reformas de casa. No he hecho un edificio, pero sí reformas. Cuando tienes un edificio que está un poco viejo y que hay nuevas personas que van a vivir ahí para rehacer el interior. O sea, que tú eres una fiera, ¿no? I encara no hem arribat a la paritat total, encara no som 50-50, hem avançat molt i ara és una de les legislatures amb més dones diputades, però a l'inici no hi havia cap dona, perquè la política era un món d'hòmens. Les dones havien d'estar a casa fent les tasques domèstiques i els homes ocupaven els llocs de decisió. I ara això, a poc, ha anat canviant, també perquè les dones volem ocupar aquests llocs de decisió perquè tenim el mateix dret de fer-ho que els homes. Jo sí que ho noto en el dia a dia, el fet de ser dona jove, de vegades et qüestionen el fet que tu pugues decidir sobre aspectes importants. I per tant, jo com a dona em reivindico com a dona i tinc la mateixa capacitat de decidir que un home. Sí? En el mundo de la arquitectura hay como 2 partes, ¿no? La parte de estudiar, que esto es un mundo donde hay más mujeres que chicos realmente estudiando la disciplina de la arquitectura. El problema, la diferencia, se ve como al final, cuando ya intentas empezar a trabajar. Que en el mundo de la construcción la mujer pues parece que, según algunos hombres, pues no sabe muy bien. To being a woman in sports, and especially for me because Pakistan is the male dominant country. You know, I don't know, you are not know about that. T'he explicat, primer de tot, que sí, que va ser molt difícil per ella dedicar-se al món de l'atletisme, al món de l'esport, perquè el Pakistan és un país on sobretot dominen els homes. Va haver una mica d'enfrontar-se a la seva família perquè sort de la seva mare, que també era una dona molt lluitadora, que també va fer coses que potser no pensaven que podria fer una dona, i també l'ha assenyalat a ella perquè la seva mare també va ser política de la seva zona i va guanyar unes eleccions. Llavors, inspirada també una mica per la seva mare, va dir les dones podem fer el mateix que poden fer els homes. Va haver de gastar-se els seus propis diners i del seu propi temps perquè ningú, encara que era professional i ha guanyat medalles d'or, ningú li pagava ni els viatges ni el menjar que li donaven, tot s'ho havia de pagar ella. I fins i tot va tenir problemes amb els seus germans perquè li deien estàs perdent el temps, estàs fent una cosa que no serveix per res, però ella tenia clar que volia ser això i valer-se per ella mateixa i no fer el que tothom esperava que fes una dona al Pakistan. I per això l'aplauso perquè jo l'he...